Hola, benvingut al meu canal. El meu nom és Salvador Companyó i avui parlarem d'un tema que tots, en alguna vegada, ens hi hem trobat o potser ens hi estem trobant a hores d'ara. A vegades estem donant voltes a alguna situació, a algun conflicte, a algun problema i la nostra ment, sense que la puguem dominar, continua donant i donant voltes sobre aquesta mateixa situació. Això passa perquè la nostra ment inconscient no està dissenyada per fer-nos feliç, per sentir plenitud, sinó que està dissenyada per protegir-nos i, per tant, proporcionar-nos la supervivència. Llavors, ella s'enfoca en allò que pot sortir malament, en els perills, en aquelles coses que no estan allà on toquen o que no estan acabades. Llavors, per quin motiu tenim coses donant voltes per la ment? Evidentment és perquè aquest tema no està tancat, perquè si aquest tema estés acabat, estés tancat, ja no hi estaríem donant voltes. Llavors són temes que estan oberts. Com ho fem per tancar aquests temes? Avui t'ensenyaré aquests dos passos amb els quals, si els portes a terme, tancaràs aquests temes i farà que la teva ment es pugui enfocar realment en allò que sí que importa i en allò que et fa avançar. I, per tant, el teu estat emocional també s'elevarà, perquè si no, d'alguna manera, quan estem donant voltes a alguna cosa, a alguna situació, ens n'adonem o no, emocionalment ens en anem avall i d'alguna manera ens genera estrès, angoixa o algun tipus de patiment. Quins són aquests dos passos? Per portar a terme aquests dos passos hem d'entendre que allò que ens preocupa, allò a què donem voltes, allò que no ens podem treure del cap, és un tema que no està tancat. Perquè si aquest tema estés tancat, ja no hi estaríem donant voltes. És a dir, si ja tingués la solució, si ja s'hagués acabat, si sapigués com l'he d'enfocar, ja s'hauria acabat. Llavors, també és important que tinguem en compte que hi ha coses, hi ha situacions que ja s'han donat i que no hi podem fer res. Per tant, això ja no és un problema. Quan no hi podem fer res, ja no és un problema. O sigui que no cal que hi pensem més. I si aquesta situació sí que té una solució, també deixa de ser un problema quan ens enfoquem en la solució. Per tant, dit d'alguna manera, podríem dir, espero que no malinterpreteu les paraules, que els problemes no existeixen. Perquè si no té solució, ja no és un problema. I si té solució, enfoca't en la solució. Un cop dit això, com ens traiem això del cap que hi estem donant voltes? Què hem de fer? Tancar el tema. Com ho fem? 1. Has de decidir quin és el resultat que vols. Normalment donem voltes a les situacions, sí, per exemple, en una relació, amb una parella, anem donant voltes i pensant sobre el que ha passat, sobre el que hauria d'haver dit, sobre el que hauria de fer, però no tenim clar el resultat final que volem. Pot passar en qualsevol àrea de la nostra vida, en quant a una situació laboral, a una feina, a la part econòmica. Sí, anem donant voltes a la situació perquè no veiem una sortida, no sabem com fer-nos-ho, ens agradaria que les coses fossin diferents i, per tant, sentir-nos diferents. Però no hem decidit quin és el resultat final que volem. Primer pas, decidir quin és el resultat final que vols d'aquesta situació i fes-ho per escrit. Això té moltíssima més força. La nostra ment, quan escrivim alguna cosa, ho agafa com amb més energia, s'ho creu més, és com si anéssim de veritat. Llavors, si hi ha alguna situació ara mateix a la qual estàs donant voltes fa hores, dies o setmanes, agafes paper i bolígraf i 1. Decideix quin vols que sigui el resultat final. Escriu-lo. Si no et surt a la primera, ves escrivint fins que el trobis. Quan el tinguis, ja hagis decidit el resultat final i ja estàs a prop de treure't això del cap. Si més no, que cada vegada pesi menys i cada vegada la teva ment s'hi enfoqui menys força i menys temps. 1. Decidir el resultat final que vols d'aquesta situació. I 2. Decidir la següent acció a fer. És a dir, has de decidir quina és la següent acció que has de fer, quina acció has de fer a partir d'ara per arribar al resultat final que vols, que has decidit en el pas 1. I, evidentment,
un cop has decidit l'acció a fer, portar-la a terme. I si no l'has de fer tu, contactar amb la persona que l'hagi de fer, per tant, delegar. I si no la pots fer ara, sí, la difereixes, és a dir, la situes en la teva agenda quan la puguis fer. Però si tens decidit el resultat final i tens decidida la següent acció a fer, el teu estat mental canviarà, perquè la teva ment ja no s'ha d'ocupar de trobar una solució a aquesta situació, sinó que tu l'has escrit en paper. Ara bé, això sí, és molt important, perquè la teva ment no hi continuï donant voltes, ha de tenir la garantia que tu revisaràs aquest paper. És com si això que està donant voltes ho haguéssim tret del cap, ho haguéssim posat en un paper, en un altre lloc, i per tant la nostra ment ja sap que la solució està en aquest altre lloc. Però, evidentment, la nostra ment ha de tenir les garanties de que revisarem aquest altre lloc i que mirarem aquest altre lloc. Per tant, apunta-t'ho a l'agenda, apunta-t'ho a un lloc que saps que revises constantment o que molt properament ho tornaràs a mirar i, per tant, això no se t'escaparà. Perquè si ho escrius en un paper que queda allà sota una pila de papers o dins un calaix, la teva ment es continuarà preocupant igualment perquè creurà que no està conclosa aquesta tasca, que aquesta decisió no està presa amb ferm. Llavors, recorda 2 passos per treure qualsevol cosa que estigui donant voltes en la teva ment. 1. Decideix el resultat final que vols d'aquesta situació i 2. Decideix quina és la propera acció a fer. Tot escrit en paper i en un lloc que saps que revisaràs. I la teva ment canviarà quan hagis escrit aquests 2 passos en un lloc que la teva ment sàpiga que revisaràs. I recorda, l'acció següent a fer, porta-la a terme immediatament, tan aviat com puguis. Si no depèn de tu, delega-la, i si no la pots fer ara, la difereixes, la situes a la teva agenda en el moment que la puguis fer. Si fas aquests 2 passos, la teva ment començarà a funcionar a un altre nivell, perquè no s'haurà de preocupar de mantenir aquest tema que no està tancat dins la teva ment, sinó que ja està resolt en el paper i simplement el que hauràs de fer és revisar aquest paper. No em creguis, simplement comprova-ho i comparteix-me els resultats. A vegades la nostra ment no necessita un màster per la Universitat de Harvard, sinó unes indicacions molt senzilles per arribar allà on volem. O sigui que t'animo que ho posis en pràctica. Si aquest vídeo t'ha servit, el pots compartir amb altres persones que també els hi pugui servir. Si no estàs subscrit al meu canal, recorda que pots subscriure i activar la campaneta. És la manera que tinc d'avisar-te de la publicació de nous vídeos. I espero que aquest contingut et sigui molt útil, que realment el posis a la pràctica i ho comprovis per tu mateix, com de veritat gestionar la nostra ment a vegades amb eines molt senzilles aconseguim grans canvis. Infinites gràcies, espero que acabis de passar un dia espectacular.